Tot i que els sanitaris han començat a rebre la vacuna, els professionals de la medicina alerten del cansament psicològic i físic que els està produint la pandèmia. I no és l'única alerta. Denuncien que hi ha una part de la població que no hi té prou respecte a la Covid. Jo crec que és que hi ha gent que no n'ha tingut mai. No ha sigut conscient mai de realment la gravetat que té la malaltia. Però segurament perquè no ha tingut properament cap cas d'aquests dels greus, no? Benvinguts a les notícies. Davant aquesta realitat no es cansen de demanar extremar les mesures. Els ho expliquem en uns minuts. Abans, però, repassem en titulars la resta de notícies destacades del dia. Teresa Jordà diu a Olot que és necessària la construcció de la variant i que el pla especial de l'Alta Garrotxa tardarà un temps a tenir la signatura final. La consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat i número 1 a la llista per Girona d'Esquerra Republicana de Catalunya va presentar el número 4 per la província, el garrotxí Bartomeu Compte. L'Ajuntament d'Olot ha incorporat 4 agents cíviques. A més d'informar sobre la normativa relacionada sobretot amb la convivència, també s'encarreguen de tasques vinculades amb el compliment de les mesures contra la Covid-19 i a promoure el civisme ciutadà. Treballaran coordinadament amb la policia municipal. El desgast de la pandèmia ha passat factura a la trajectòria del garrotxí Pere Vilà, fins ara representant territorial de l'esport a Barcelona, que ha presentat la seva dimissió a la Secretaria General de l'Esport. Mentre les dades de contagi no fan més que créixer, els sanitaris alerten que la situació és molt complicada. La majoria de la població és conscient de les conseqüències del Covid, però reconeixen que hi ha persones que no, perquè no l'han viscut de prop. Davant aquesta realitat, no es cansen de demanar extremar les mesures. Ho ha recollit el programa Pros i Contres, que ahir a la nit va entrevistar el director del CAP d'Olot i Besalú. Les imatges de pacients ingressats als hospitals en estat greu pel Covid no té el mateix impacte per tothom i el sector sanitari està preocupat per aquelles persones que tenen una visió diluïda de la pandèmia. Llavors jo crec que el problema que tenim és que com hi ha un tant per cent molt elevat de gent que té contacte amb la malaltia però d'una manera lleu o bueno, no passa res, no som realment conscients de la gravetat de la situació. Però segurament perquè no ha tingut properament cap cas d'aquests dels greus, no? I això provoca que no es prenguin seriosament les mesures de distància de seguretat, rentar-se les mans sovint i dur la mascareta. Segons el director del CAP d'Olot, les dades actuals tenen una resposta molt clara. Ens hem deixat anar, és així, ens hem deixat anar. Les festes han condicionat molt unes actituds i un comportament que la gent s'ha relacionat molt més del que s'hauria d'haver relacionat. I en aquests moments em fa molta por perquè realment les dades són alarmants. Cada cop es tenen més dades sobre el comportament de la malaltia i això permet preveure més i millor les situacions. També se sap que qui l'ha patit una vegada no està immunitzat indefinidament. És que la gent que ha passat la malaltia, malauradament, en els propers mesos, això depèn molt de cada persona, hi ha gent que ho manté molt més temps i en canvi hi ha gent que li dura molt poc, la immunitat que té després d'haver passat la malaltia acaba marxant. La pandèmia ha obligat els sanitaris a treballar d'una manera molt diferent del que estaven acostumats, amb molta atenció telefònica i virtual i menys presencial. Nicolau reconeix que al principi es van adaptar, però que actualment és complicat, perquè si bé la valoració del pacient amb distància és fàcil, l'evolució és complicada. L'altra cosa que realment em preocupa i que preocupa és l'esgotament físic i mental dels sanitaris. I realment tenim la necessitat de veure més la gent de prop i de tenir-los més a davant i poder-los veure, parlar amb ells i tocar, però malauradament el Covid ens impedeix retornar en aquesta normalitat, no? Perquè el perill de contagi és alt, és molt alt, i llavors hem de continuar mantenint amb aquesta tendència, però això es fa molt complicat i sobretot estressa molt psicològicament en els professionals. Aquesta situació que ara explicava el director del CAP d'Olot i Besalú es reflecteix amb les xifres de la pandèmia que, tot i alentir-se, no deixen de créixer. Precisament aquest migdia el govern català ha anunciat que manté les mesures actuals una setmana més, fins al diumenge 24 de gener.
Això significa que es manté el toc de queda de 10 de la nit a 6 del matí. Les reunions no poden ser superiors a 6 persones, de dues bombolles excepte que siguin convivents. I les trobades a l'aire lliure no s'hi pot menjar ni beure. Continua també el confinament municipal de dilluns a divendres, amb les excepcions habituals. També els comerços de més de 400 metres quadrats hauran d'estar tancats i al cap de setmana totes les botigues, excepte el comerç essencial. Com us dèiem, les dades no milloren. El número de casos registrats és de 137. El risc de rebrot ha disminuït sensiblement, però encara segueix sent molt elevat i el risc de contagi és per sobre d'un. En aquest moment hi ha un ingressat més a l'hospital per Covid, sent un total de 20. Repassem també com es troben les dades epidemiològiques centrant-nos en el Ripollès. El pic de la pandèmia es va registrar el passat 22 de desembre, just abans del confinament comarcal. Ara els contagis han baixat una mica, però la situació continua sent preocupant. El Ripollès continua en risc de rebrot alt, tot i que la taxa ha baixat des del pic de la pandèmia a la comarca, que a hores d'ara es troba el 22 de desembre, quan es van assolir els més de 2.000 punts. Actualment el Ripollès es troba a uns 1.181 punts. La situació a l'Hospital de Can de Bànol és de 21 pacients aguts ingressats per la Covid-19, més 13 pacients a sociosanitari. També consten 8 professionals sanitaris del centre positius en coronavirus. L'Hospital Comarcal ha comptabilitzat 33 defuncions des de l'inici de la pandèmia i 203 altes hospitalàries. S'han diagnosticat 757 anàlisis positius des del març per part de l'Hospital Comarcal. Des del centre es demana responsabilitat individual, una responsabilitat que no s'ha complert durant les festes de Nadal, segons les dades. Responsabilitat. O sigui, que allò que diuen que s'ha de fer, que ho facin. Que no passi com les festes de Nadal, que vam dir que, home, que millor que no s'ajuntin més de 6 persones, no més de 2 bombolles, que ho facin. A veure, així es garanteix que no hi hagin casos? No, el garantiment del 100% és impossible, però segur que no hi haurien tants casos com els que estem detectant des de que... O sigui, van començar a nivell de Nadal, doncs ara estem cada dia a la comarca del Ripollès amb estudi de contactes, 7, 8 casos cada dia. D'aquests casos cada dia, potser alguns faran només confinament, però altres tindran que ingressar perquè no evolucionen bé. Ara per ara s'ha vacunat contra la Covid-19 a 285 persones al Ripollès. El brot de coronavirus detectat a la residència Montse Copa d'Olot ja afecta 49 persones entre residents i treballadors. Els últims resultats de les proves han detectat 6 usuaris més amb la malaltia i ja sumen un total de 34 residents. En les últimes 48 hores hi ha hagut 2 noves defuncions. Pel que fa a treballadors, se n'han detectat 5 més i, per tant, fan un total de 15 professionals de la residència amb la Covid-19. Segons el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, s'està seguint el protocol del Departament de Salut i avui mateix s'han dut a terme més proves diagnòstiques. De fet, l'Associació Catalana de Recursos Assistencials, ACRA, que agrupa bona part dels centres catalans, ha defensat la gestió de la residència Montse Copa d'Olot. La presidenta de la patronal, Cinta Pascual, ha volgut recordar que els virus sempre arriben a fora dels centres i ha defensat la gestió del centre olotí. Per exemple, la residència d'aquí a Olot, la Montse Copa, són tremendament professionals i des d'aquí una forta abraçada perquè també he viscut el que estan vivint i és duríssim i se'n sortiran perquè són un dels equipaments que conec personalment i que estan fent les coses molt, molt bé. Però, òbviament, ara ho deuen estar passant molt malament, tant els avis com els professionals, com els familiars que ho veuen pues, amb una certa distància i això també fa molt de mal. L'Hospital d'Olot va vacunar ahir gairebé un 40% del personal sanitari del centre. Es van administrar les 180 dosis rebudes de la vacuna Pfizer i a curt termini es vacunarà un 75% del personal de la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. D'altra banda, l'Hospital d'Olot, la setmana passada es van desprogramar les intervencions amb ingrés i actualment es prioritzen les urgents i les d'oncologia, mentre que les operacions sense ingrés es mantenen. La primera dosi de la vacuna de Pfizer ja ha estat inoculada a 216 professionals sanitaris de la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, extretes a partir de les 180 dosis rebudes.
El motiu de l'ampliació del nombre de vacunats és l'aprofitament al màxim de cadascun dels 36 vials rebuts. O sigui, nosaltres ens han arribat 36 vials. Els vials són els potets que van les dosis de la vacuna. Fins ara ens permetien que cada vial d'aquests nosaltres féssim un cop reconstruït, que vol dir que nosaltres ho barregem amb un suero, poguéssim posar 5 dosis. Però va sortir ara l'autorització de que en poguéssim fer 6 perquè realment dona per fer-ne 6. Pues quan ens diuen que han arribat 180 dosis, és veritat, però com que podem afegir aquesta sisena, arribem a les 216. Es preveu, a mesura que vagin arribant les vacunes, posar aquesta primera dosi a 406 professionals en total, un número que representa el 75,7% de la plantilla. Sí que és veritat que hem prioritzat el personal que està més en atenció directa amb malalts que poden ser positius a coronavirus. Més d'un 70% dels treballadors han decidit que sí que volen vacunar-se i a mica anirem fent tota la resta. Ahir van arribar a Catalunya 5.800 dosis de la vacuna de Moderna. La distribució d'aquesta marca és més senzilla i es preveu accelerar el procés de vacunació. Ara per ara s'ha administrat el vaccí a unes 100.000 persones al país. D'altra banda, la Regió Sanitària de Girona ha començat a desprogramar operacions no urgents per l'augment dels ingressos per Covid. A l'Hospital d'Olot, la setmana passada, es van desprogramar les intervencions amb ingrés i actualment es prioritzen les urgents i les d'oncologia, mentre que les operacions sense ingrés es mantenen. L'Ajuntament d'Olot ha incorporat 4 agents cíviques. A més d'informar sobre la normativa relacionada sobretot amb la convivència, també s'encarreguen de tasques vinculades amb el compliment de les mesures contra la Covid-19 i promoure el civisme ciutadà. Les agents cíviques treballaran coordinadament amb la policia municipal. L'Ajuntament d'Olot ha contractat 4 agents cívics amb l'objectiu de promoure el civisme i ajudar a prevenir possibles conflictes a l'espai públic. Una de les primeres funcions de les agents cíviques ha estat la de donar suport a la policia municipal per garantir el compliment de les mesures de prevenció de la Covid-19. Moltes vegades en llocs de la ciutat on podem tenir conflictes i som presents, però no amb la persistència que voldríem, perquè surten accidents de trànsit, perquè hi ha infinitats d'activitats que hem de gestionar la policia municipal i no hi podem dedicar tots els esforços que voldríem. Les agents cíviques informen sobre la normativa municipal relacionada principalment amb la convivència, trànsit, residus i també donen suport a les feines que realitza la policia municipal a les entrades i sortides als centres educatius, en els controls d'animals de companyia o en el compliment de l'ordenança de residus. Ara, amb aquest desplegament territorial, repartint la feina de les companyies cíviques en 4 sectors en què puguem dividir la ciutat, doncs esperem poder estar molt més presents en determinats espais i en determinades temàtiques. En cas de detectar qualsevol incidència o incompliment, s'encarreguen d'avisar la policia municipal, que té la potestat de posar la conseqüent sanció. Les agents cíviques s'han contractat a través d'un procés de selecció realitzat des de l'àrea d'ocupació de les Mates i s'han contractat de moment per aproximadament 9 mesos. Teresa Jordà va visitar aquest dimecres Olot per presentar el candidat garrotxí Bartomeu Compte, número 4 a la llista per Girona d'Esquerra Republicana de Catalunya. La consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació va expressar la necessitat de construir ja la variant i creu que el Pla Especial de l'Alta Garrotxa tardarà encara un temps a aprovar-se. La consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Teresa Jordà, va visitar aquest dimecres la Garrotxa. Jordà va assegurar que és necessària la construcció de la variant per descongestionar l'avinguda Sant Jordi. És evident que cal fer aquesta variant i cal fer-la amb urgència. Una variant, però, dimensionada, sense cap mena de dubte, al trànsit intercomarcal, on hi hagi una regulació del transport també internacional i, sobretot, una variant que sigui respectuosa amb el medi. Pel que fa al Pla Especial de l'Alta Garrotxa, que tal com preveia el president del Consell Comarcal, Santi Reixac, s'havia d'aprovar a finals d'aquest mes, Jordà va assegurar que la signatura definitiva encara tardarà. I està ja en un tràmit bastant avançat. Dir-te exactament quan podria estar, no ho sé, perquè també sabeu que ha estat fortament discutit i que encara hi pot haver temps per acabar de solventar certes discrepàncies. Com a consellera d'Agricultura, va assegurar que seguiria treballant per garantir els interessos forestals del pla.
La número 1 de la llista d'Esquerra Republicana de Catalunya per Girona va presentar a Olot el Garrotxí Bartomeu Compte, número 4. Per Compte, les prioritats per la Garrotxa i les comarques gironines són treballar per les persones arran la crisi provocada per la pandèmia en termes d'ocupació i també desenvolupar un turisme respectuós. Una manera, des d'un govern d'esquerres, només es pot garantir que no tan sols revertirem el que queda de les retallades, sinó que el nostre ferm propòsit és que aturar-les, que no hi hagi noves retallades en les comarques gironines i a Catalunya. Jordà va assegurar també que en cap cas Esquerra Republicana de Catalunya pactaria amb el PSC. Com que juguem amb les cartes sempre de cara, també hem dit per activa i passiva que som aquells que no pactarem amb el Partit Socialista de Catalunya. Jordi Xumetra està sent, sens dubte, un dels jugadors estrella de la Unió Esportiva Olot una temporada més. Després de la pausa parlarem amb ell sobre la temporada a l'Olot i sobre com se sent el club olotí. I a la contraportada anirem cap a l'Alta Garrotxa, tot plegat entre versos. Parlarem amb Andrea Batlle, que va guanyar fa uns mesos el Premi Martí Dot de Poesia. Tornem en uns minuts. Fins ara. Montagut i Oix i Tortellà han tornat a iniciar el procés per trobar un secretari interventor compartit. És la segona i la tercera vegada que convoquen un concurs i no aconsegueixen ocupar la plaça. Per això van decidir crear una agrupació i compartir-lo. Al principi ens provocava molta inseguretat, perquè realment la figura del secretari principalment el que fa és validar doncs, els acords o les decisions que els equips de govern volem portar a terme. Llavors, amb el dia a dia doncs, ho notem, hi ha tasques que s'alenteixen una mica. Els separen pocs quilòmetres, però els ha unit un problema comú. Montagut i Oix i Tortellà fa més d'un any que no tenen secretari interventor propi, una figura amb les competències per validar les accions del govern. Van decidir crear una agrupació per compartir una plaça, però el concurs que van convocar l'any passat va quedar desert. Ara han tornat a obrir el procés per la contractació. En aquesta agrupació hi havia d'haver la capitalitat, amb una objectivament, com que érem el municipi més gran en nombre d'habitants i en extensió, vam assumir la capitalitat, però després hi ha la presidència, que és rotativa i que anirà canviant, primer serà un ajuntament i després serà l'altre. I per això la convocatòria l'hem hagut de fer des de l'Ajuntament de Montagut i Oix, i les sol·licituds s'han de presentar al nostre ajuntament. I ara, a la tercera, doncs, tenim l'esperança de que aquesta sigui la bona, i a veure si tenim aquesta figura tan necessària en els ajuntaments de la manera que funciona l'administració en aquests moments, doncs podem treballar amb una mica més de tranquil·litat. En els últims mesos, un funcionari de l'Ajuntament de Montagut i Oix ha assumit les funcions de secretari, una solució provisional mentre no arriba a la definitiva. El termini de presentació de sol·licituds s'acaba el 3 de febrer i seguidament es convocarà un examen. S'hi pot presentar qualsevol persona amb un grau, llicenciatura o diplomatura que s'ajusti a les bases de la convocatòria. Com cada dijous, ja poden trobar als seus quioscos un nou número del setmanari La Comarca. Aquesta setmana la protagonista és la neu. El setmanari fa un recull d'algunes de les fotografies que ha deixat el temporal Filomena al seu pas per la comarca. També es fa ressò de la vacunació als professionals sanitaris de l'Hospital d'Olot. Tot això i molt més a La Comarca d'aquesta setmana. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. El desgast de la pandèmia ha passat factura a la trajectòria del garrotxí Pere Vilà, que ha presentat la seva dimissió a la Secretaria General de l'Esport. Una dimissió, segons explica Olot Televisió, basada en tres motius. En la proximitat d'unes eleccions, doncs la meva voluntat de no continuar, que ja estava adoptada,
ens sembla el més coherent per visualitzar un projecte polític en el qual no es compti amb mi. Pere Vilà era des del juny del 2019 el representant territorial de l'esport a les comarques de Barcelona i la Catalunya Central. El desgast generat per la pandèmia i l'incompatibilitat entre representar la Secretaria General de l'Esport i estar a la vegada al costat de les entitats esportives han dut el Garrotxí a abandonar. Ha sigut una exigència enorme, enorme. No us podeu arribar a imaginar el fet de conviure la gestió, dirigir o estar al costat de les entitats esportives del país durant aquests 9 mesos, donant explicacions i intentant ajudar perquè sobrevisquessin. No estem parlant de qüestió menor, sinó perquè el teixit esportiu sobrevisqués. Pere Vilà assegura que el seu paper havia de ser el d'ajudar a les entitats i que en cap cas els seus plans passaven per una nova aturada de l'activitat. En veure com les seves propostes no eren escoltades, assegura que no va tenir alternativa. En un moment que no comparteixes, en un moment en què treballes molt i que quasi bé és paper mullat tot aquest treball, doncs no hi ha alternatives, no hi ha alternatives. Vilà té la intenció de seguir treballant pel teixit esportiu del país, però de cara a les properes eleccions ha assegurat que no es vincularà amb cap candidatura. Jordi Xumetra està sent, sens dubte, un dels jugadors estrella de la Unió Esportiva Olot una temporada més. Tot i la seva veterania, amb 35 anys és el màxim golejador de l'equip aquesta temporada, amb 4 gols a la Lliga dels 9 que ha fet l'equip. La bala de l'Estartit assegura sentir-se feliç a Olot i bé físicament. La Unió Esportiva Olot ha transformat fins al moment 9 gols a la Lliga, 4 dels quals han estat anotats per Jordi Xumetra. Dels 2 gols fets en partits de Copa, un ha estat del jugador de l'Estartit. Tot i tenir 35 anys, Xumetra assegura sentir-se bé físicament i ràpid al camp, i el cert és que les seves dianes estan sent claus per sumar punts aquesta temporada. La confiança i l'experiència són 2 factors que expliquen aquest rendiment. Mira, té aquesta intuïció, està bueno, en gràcia amb el gol i bueno, s'han donat el gol. I bé, és un jugador que també està fent-lo molt bé. La veritat que estic molt feliç aquí a Olot i al final jo crec que es trasllada de... en el camp aquesta felicitat, em sento bé, jugo sense cap pressió, jugo perquè ho disfruto, m'agrada molt el futbol, ha sigut tota la meva vida i veig que encara puc aportar coses a l'equip i mentre pugui aportar, pues, seguir d'exemple en els més joves. A banda de la confiança o l'experiència, però, hi ha un altre fet determinant a tenir en compte per tenir aquestes xifres. Mostres en són el gol aconseguit aquesta mateixa setmana davant l'Espanyol B o el de fa uns dies a casa contra el Barça B. Jordi Xumetra té el do d'estar allà on toca en accions decisives dins l'àrea. Aquest cap de setmana comença la segona volta i perquè el Olot continuï aquesta fase ascendent de bon joc i competitivitat, vistos els números, continuarà fent falta que Xumi segueixi anotant. El tècnic de la Unió Esportiva Olot, Raül Garrido, va complir dimarts contra l'Espanyol B un centenar de partits com a entrenador del club. El balanç del valencià i el seu ajudant, Kevin Martínez, de la banqueta olotina, és prou favorable, amb més victòries que derrotes. En total ha aconseguit 31 triomfs, 43 empats i han perdut 26 duels. Un empat a Formentera rellevant Martín Posse el novembre del 2017 va ser l'inici d'un llarg camí de Garrido a la capital de la Garrotxa, on hi ha encaixat molt bé. L'entrenador complirà la seva quarta temporada al club, totes elles a segona B. Bueno, és un orgull per mi, no? Se m'il·luminen els ulls quan ho penso, no? 100 partits no és fàcil en un professional de futbol poder estar en un club i això parla de que, bueno, jo personalment he estat i estaré molt a gust en aquesta ciutat, en aquest club. El club jo crec que també amb mi i, bueno, és agraïment etern, no? Per tot el que ha passat, records imborrables, positius i la il·lusió de que vinguin més bonics. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai.
Andrea Batlle va guanyar fa uns mesos el Premi Martí Dot de Poesia gràcies al poemari El Coàgul, una història personal explicada en forma de versos que li ha servit per alliberar-se. Fa 3 anys que viu a l'Alta Garrotxa, l'espai que l'ha permès crear obres com aquesta i trobar-hi la forma de vida que volia. Andrea Batlle va decidir fa 3 anys establir-se a Oix amb la seva parella. Provinent de Sant Celoni, la seva passió és la poesia. El poemari El Coàgul la va dur a guanyar el 45è Premi Martí Dot. Defineix el seu estil poètic com a lliure. El Coàgul és una història d'amor i desamor. Els límits i els rols de poder també tenen cabuda entre les seves paraules. Versos carnals, directes, però també amb tendresa. Tal com ella mateixa explica, aquest poemari suposa la fi d'una etapa de la seva vida i una forma d'alliberar-se. La meva vida ha fet un tomb des que sóc aquí a l'Alta Garrotxa i jo crec que aquella història havia d'arribar a un final. I per mi tancar-la significava mostrar-la. Jo diria que la conclusió, el que acaba expressant El Coàgul, és aquesta voluntat de ser estimats, aquesta voluntat de sentir amor. L'ombra encara guarda la neu d'aquesta nit. A vegades, que la foscor, un buit en les coses, perdre una peça. Després de tu, m'arrenco els llavis i me'ls menjo. Aquesta ha estat la millor manera de recuperar-me. L'Alta Garrotxa li ha portat a l'Andrea allò que buscava, fugir de la immediatesa, del consumisme i del postmodernisme. I bé, aquí he trobat el meu lloc en aquest racó de món, que vull de ser mare. I bé, jo crec que no n'era del tot conscient, poder no ho havia verbalitzat mai, però em sembla que això era el que jo volia per la meva vida, acabar en un espai rural. Una relació, la seva amb la poesia, que no sap ben bé d'on neix, però que en un moment donat li ha servit per entendre's a si mateixa. Era la forma fàcil d'això, de trobar paraules concretes per en pocs versos explicar coses o explicar-me coses a mi mateixa. Agafar un poemari és agafar un poema, si fa falta, no haver de llegir-te en 3 o 4 capítols. Vull dir, és algo molt enriquidor i que costa molt poc, no? Llavors, jo crec que la poesia hauria d'arribar a molta més gent i segur que molta més gent la gaudiria si s'hi animés. Finalitzem aquesta edició de les notícies tot fent una ullada a la previsió meteorològica. Tindrem una tarda plàcida aquest dijous amb ben pocs núvols. El divendres portarà un temps un xic més carregat durant la tarda, per bé que si arriba a ploure ho farà poc i a darrera hora i serà més probable al sud de la comarca. Pel que fa a les temperatures, seguiran sense canvis, amb un matí gelat i gebrat. Tot seguit a l'Espai del Temps, el nostre company Lluís Mi Pérez els ampliarà tota aquesta informació. Abans, però, fem un repàs en forma de titulars d'algunes de les notícies més destacades d'aquest dijous. Mentre les dades de contagi no fan més que créixer, els sanitaris alerten que la situació és molt complicada. La majoria de la població és conscient de les conseqüències del Covid, però reconeixen que hi ha persones que no, perquè no l'han viscut de prop. Davant aquesta realitat, no es cansen de demanar extremar les mesures. Teresa Jordà diu a Olot que és necessària la construcció de la variant i que el Pla Especial de l'Alta Garrotxa tardarà un temps a tenir la signatura final. La consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat i número 1 a la llista per Girona d'Esquerra Republicana de Catalunya va presentar el número 4 per la província, el garrotxí Bartomeu Compte. L'Ajuntament d'Olot ha incorporat 4 agents cíviques. A més d'informar sobre la normativa relacionada sobretot amb la convivència, també s'encarreguen de tasques vinculades amb el compliment de les mesures contra la Covid-19 i a promoure el civisme ciutadà. Treballaran coordinadament amb la policia municipal. El desgast de la pandèmia ha passat factura a la trajectòria del garrotxí Pere Vilà, fins ara representant territorial de l'esport a Barcelona, que ha presentat la seva dimissió a la Secretaria General de l'Esport. Doncs de moment ho deixem aquí. Recordin que poden seguir l'última hora a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Que passin una bona tarda. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar.
amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pèl·let, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dijous! Temps que ha tornat a despertar ben fred, la neu es conserva fins i tot a les obagues força bé i és que hem despertat una altra vegada amb 3 o 4 graus sota zero a moltes zones baixes de la comarca. I també les últimes hores hi ha hagut núvols molt fotogènics, pentinats i ondulats pel vent que bufa en altura, no pas tant en superfície. Núvols aplatats semblen naus espacials extraterrestres, per exemple aquestes imatges que ens envia la Mercè Reixac. Ahir, des d'Olot, també un cel ben encès amb un paisatge bucòlic amb aquest bestiar en el cas de Molló, una fotografia molt maca de la Marisa Buixeda. Pel que fa a les properes hores, el temps ha de seguir sent tranquil. Aquesta tarda de dijous, només amb 4 núvols prims, esquitxant el sol, molt poca cosa. I una tarda que acabarà sent agradable, màximes fregant els 10 graus a molts municipis. Ara bé, en el moment que es faci de nit, tornaran a caure en picat les temperatures a gran part de viles de la comarca. I així despertarem el divendres amb força fred, una altra vegada amb forces gelades i extenses. Divendres amb alguns nuvolets que aniran trenyant el nas, sobretot de cara a la tarda, però com a molt amb alguna gotellada molt dispersa cap a la vall de Mieres, aproximadament, per tant, a l'extrem més sud i més est de la comarca. També hi haurà marge per moltes clarianes el divendres, per tant, això farà que la tarda torni a suavitzar-se. Unes temperatures que arribaran pel que fa a les màximes, el divendres, als 10 graus a Besalú, 9 graus a Olot, 8 graus cap a les Planes d'Hostoles o a la vall de Bianya. Però remarquem, el matí serà de gelades contundents fins i tot. 3 graus sota zero novament a Olot, 2 de negatius tindrem cap a Sant Joan les Fonts, 0 graus a Santa Pau, tindrem una mica d'inversió tèrmica. A la resta de la demarcació, el divendres estarà marcat per l'augment dels núvols a la tarda, amb algun xàfec entre el Gironès, el sud de l'Alt Empordà, cap al Baix Empordà, poca cosa, i en canvi, del Golf de Roses cap al nord i a gran part del Pirineu, el vent del nord, que demà es reforçarà força tramuntana. I l'avanç de previsió que torna a portar temps tranquil al cap de setmana a casa nostra. Sol a dojo el dissabte i el diumenge, alguna boirina dissabte al matí, poca cosa, i una temperatura que no ha de variar. Les tardes molt agradables, sobretot la de diumenge, i les nits amb gelades que seran generals. Per tant, ens haurem d'abrigar novament durant les hores nocturnes i a primeres hores dels matins. I ens acomiadem també amb imatges d'aquests núvols que hem tingut les últimes hores des de Montagut, una imatge de la Montse Obert, aquestes cabretes que no són sinònim de canvis de temps en aquest cas, i també imatges de paisatges encara nevats i bucòlics, com per exemple el volcà d'Aiguanegra, pocs núvols per altra banda, imatge que ens envia en Pere Costa, i un bon tou de neu, el que queda a les Obagues, sobretot cap a la capçalera del Fluvià, Sant Esteve d'en Bas, fotografia de la Josefina Colomer, per bé, també que amb pocs núvols, aquest cel més aviat ras, seguirà també aquesta tarda. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pèl·let, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...